És difícil, eh? Si no podeu, podem fer així també. No és fàcil, no és fàcil. A mi em sé... Però us agrada això? En la panxa també, però el ritme és Està bonic, no? el mateix ritme, tots iguals. Heu de ser Ai. com... Molt bé. Molt bé. Vinga, vinga. Molt bé. El més també està bé. Que hi ha